L'Ajuntament de Caldes de Montbui ha entregat aquest dimecres un informe al Departament de Territori i Sostenibilitat en què insisteix en la necessitat de fer reformes a la C-59 per evitar l'alta sinistralitat que s'hi registra. El document recorda els nombrosos accidents mortals que hi ha hagut a la zona els darrers anys, com aquest del passat mes de juny o els del gener del 2013 i el maig del 2012. Amb aquestes xifres es confirma que la via, des de Mollà fins a Caldes, és un de les que té una sinistralitat més alta a la comarca, però no es considera un punt negre de la xarxa viària.